El cineasta català més internacional de l'actual panorama cinematogràfic, el director Juan Antonio Bayona, va ser a Blanes per encapçalar una presentació i un col·loqui a dues de les sales de Ocine per la seva estrenada pel·lícula La Sociedad de la Nieve. Més de 500 cinèfils van poder compartir amb Bayona la seva mútua estimació pel cinema. De fet, l'èxit de la convocatòria va provocar que en poc temps s'esgotessin les entrades i va ser llavors quan es va obrir una segona sala perquè el director pogués presentar ell mateix la projecció del film, donant l'oportunitat a que més espectadors i espectadores poguessin gaudir de la seva presència. El col·loqui, que es va encarregar de conduir Marc Sandrós de l'equip del programa de cinema Bojos pel Cine, Bayona va donar a conèixer no tan sols detalls sobre el rodatge de La Sociedad de la Nieve, sinó detalls personals força curiosos. Cada vegada que fas una pel·lícula mai se sap com sortirà. Tu sempre dones el millor de tu mateix i després has de tenir sort, has de veure com la pel·lícula connecta amb el públic, i en aquest cas ha sigut molt maco, no? Està sent molt maco. Ara parlàvem amb els propietaris del cinema i estan molt contents de com està funcionant encara avui dia la pel·lícula, quan ja es pot trobar a Netflix, i diuen que encara ve més gent, no? Després de ser la pel·lícula a Netflix, i això és molt maco. I jo estic molt content i vinc a la sala a donar-li les gràcies en persona al públic. Jo tinc un vincle amb Blanes perquè allí sempre jo feia l'estiu, sempre ho feia a Pineda, i després els meus pares viuen a Calella, entre Calella i Pineda, i sempre que vaig al cine vaig a Blanes. Sempre que, normalment quan decidim anar al cine amb els meus pares o amb la meva família o al Nadal, sempre vinc al cinema de Blanes. Ara li deia al públic, que és molt important que es recolzi aquestes sales de cinema, no? La millor manera de veure el cinema és al cinema, i si no volem perdre aquesta experiència hem de recolzar amb l'assistència al cinema el més que puguem, no? I per això, i per mantenir aquest cinema, que pel que veig està el cinema molt bé, s'està mantenint molt bé, doncs hem de vindre a la sala. D'altra banda, el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Blanes, Jordi Calvet, va ser present per donar-li la benvinguda i agrair al director Bayona la seva assistència. El regidor del consistori blanenc va aprofitar per explicar al cineasta català el projecte en què s'està treballant des de fa uns mesos: l'organització d'un festival internacional de cinema amb seu a Blanes. Calvet va avançar que serà un nou esdeveniment que esperen que contribueixin a consolidar Blanes com una de les capitals culturals més potents del moment. Estem aquí. Gràcies per...